Va, el Melo. A veure, va, agafa el Melo. L'Ale t'ha donat la bossa. Va. Posa els melos aquí, Tom. Aquí la bossa. Toma la bossa. Va. Ja està? No te n'has deixat cap? Molt bé. Yeah, Tom ja té melos. Ara el Pol. El següent. Va. Que n'hi dones un avui a la mami, Tom. Li dones un melo a la mami. Home, dona-li un melo a la mami, no? Va, Pol. Fort. Ah, més, més. Pol, fort. Va, Piu, fort. Va. Molt bé. El Melos. Va, posa'ls aquí. Pol, a la bossa. Look, Carmelos. Posa'ls a la bossa, Pol. Oh. Yeah! Tom, que són bons els carmelos. Pol, a veure aquests melos. Anem els melos del Pol. Dones un melo, tu, a la mami. Oh, que ets maco, gràcies. Au, ja tenim els melos. Yeah! I tu no. Que li dones un melo, l'Ale, Tom? No? Per què no? El Tom no dona melos. El Tom no dona melos.